6 perquè necessitaven el virus de la coberta penal i els van fer el llibre. Dic, pues ja està, que puc piratejar per ahir, que no dono una idea per fer el llibre, perquè ells el llibre ja no l'havia llegit, també he vist que era de pirates, i pues ja està. Dins del llibre, l'autor parla d'un llibre molt bonic, que és este d'ahir, L'illa del tresor. Les protagonistes del conte és un avi i una xiqueta que la diu Marta. I pues, sembla que aquesta coberta me vinga a mi a fer, com que la posava de pirates, pues vaig a piratejar. I vas començar a fer els meus primers esborranys de... partint d'aquesta idea. Clar, la gent de Mollet és un equip molt competent, m'han dit, mira, cantó, molt bonic, però encara no la tens. Així que continua cavilant. I jo vaig continuar caminant a la llar, me vaig inscriure jo el meu cap i vaig fer el meu xer que esteu veient ara la coberta, van dir, vale, ara sí, conclusió, que per a poder fer alguna cosa que pugui ser bonica, no cal piratejar, encara que porteu un patx. I bé, i s'ha aconseguit, me vaig continuar en la resta de les il·lustracions. Alguna il·lustració sí que me vaig tindre que, això és un secret, fer fotos per ahir i dir, ostres, pues una caravana, com és una caravana? Pues vas fer fotos de caravanes, o en un mercat, perquè parlen d'un mercat amb el llibre, el mercat de Castelló, on venen sabates, on venen coses, una imatge, pues, ai, pues ja sé, ja recordo, i el de Bandau, pues aquest tipus de coses, els que som il·lustradors, els que fem dibuixets, pues mirem molt i observem molt. Però a vegades vas fent una foto per a tindre un més a prop. I bé, això és un secret que jo volia contar cosa de il·lustració, una miqueta de piratejar les imatges. No ho fas fer, però no m'hi conteu a ningú. Us ho explicava a tots convinguts i així anem a veure si queda així.